El Festival Nits de Cinema Oriental de Vic abaixa el taló de la seva 18a edició amb prop de 5.800 espectadors. La Bassa dels Hermanos, amb la seva sala de cinema a l'aire lliure i la seva oferta gastronòmica i cultural, ha acollit 2.500 persones. Per la seva part, el cinema de l'Atlàntida, nova seu del festival enguany, ha tingut gairebé 3.300 espectadors en les seves diferents sessions. La programació del Festival Nits 2021 ha brillat amb llum pròpia, i així ho ha destacat el seu jurat, que ha premiat com a millor pel·lícula Zero to Hero, un film procedent de Hong Kong i dirigit per Jimmy Wan. El jurat va posar en valor amb una menció especial Josie, de Tiger and the Fish, de Kotaro Tamura, un delicat film d'animació japonès que ajuda a entendre l'esforç, la lluita i les alegries d'una noia discapacitada. El Premi de la Crítica, atorgat per la premsa acreditada al festival, va dirigir-se a la japonesa It's a Summer Film, de Soushi Matsumoto, una fantasia juvenil que explica l'aventura de fer cinema entre amics i a l'estiu. Per últim, el públic va premiar Number One, Don Kuo-sin, una comèdia musical que ha significat la primera incursió del cinema singapurès a la secció oficial del festival i que amb grans interpretacions s'endinsa en un club de drag queens. Pel que fa a les activitats paral·leles del certamen, prop de 700 persones han gaudit dels tallers Més Nits, organitzades pels centres cívics de Vic en dates prèvies al festival, i les propostes dutes a terme durant el Festival Nits, dirigides al públic en general i també als acreditats. El Festival Nits tanca així una edició que ha seguit un estricte protocol de mesures anti-Covid-19. La 19a edició del festival tindrà lloc del 19 al 24 de juliol de 2022.